Jo vaig anar a l'escola als Salesians de Mataró, i en allà vam tenir un professor que es diu Genís Maiola, que a més a Mataró és molt conegut perquè ha estat el director de la Coral Primavera per la Pau, és un músic de prestigi a la ciutat, és un gran dinamitzador musical. I mira, vaig tenir el miracle de tenir-lo de professor de música. Vam anar a l'aula de música que teníem a l'escola i ens va posar La Primavera de Vivaldi. Allò va ser com una descàrrega elèctrica. Vaig descobrir, jo tenia 10-11 anys, vaig descobrir que, ostres, era una força suprema que venia del cosmos, i allò de la música de les esferes, no? I vaig arribar a casa i li vaig dir als meus pares que volia un disco, llavors eren de vinil, amb les quatre estacions de Vivaldi. El meu pare se'n va quedar mirant com dient: què ha passat? I mira, així va ser que vaig començar, doncs, amb la il·lusió d'estudiar música, i vaig fer la carrera de flauta de bec, i bé, ha estat tota una trajectòria progressiva que, entre la interpretació degut a l'instrument que toco, la flauta de bec, que és un instrument que d'alguna manera et porta a fer música antiga, música barroca del Renaixement, amb criteris històrics, també és veritat que una de les coses que em vaig trobar quan vam començar a fer concerts és que la gent em preguntava: escolta, aquest repertori tan estrany que feu, perquè llavors no era massa habitual, ens el pots comentar una mica? I comentant les obres que tocàvem va començar la part de divulgador. És a dir, que tocàvem música de Jacques Teter, música de Jacques Loyer, música... Home, Händel ja era una mica més conegut, o Bach, no? Obres d'autors així estranys, Schickard, Telemann... Doncs, de cop la gent: explica'ns. I anaves una mica contextuant, i mira, mica en mica, doncs, va sortir aquesta possibilitat, i llavors aquí neix l'altre vessant de la meva vida, que és el de divulgador, no? Són els dos vessants, el de flautista, músic, i el de divulgador. I aquí va ser quan, l'any 81, recent descobert tot això, vaig arribar aquí, els hi vaig dir als companys del grup que tocàvem, ja fèiem concerts des de l'any 80, aquí a Sant Simó vam començar, els hi vaig dir que, escolta, hem de muntar una setmana de música antiga a Mataró, perquè la gent de Mataró sàpiga que hi ha un moviment a Europa, que és el moviment de la interpretació de la música antiga amb criteris històrics. A més, Mataró té espais històrics molt macos, té Santa Maria, la Capella dels Dolors, té la Capella de l'Hospital, que també és antiga, té l'Ermita de Sant Simó, que és del segle XVII, la Casa de les Esmandies, que és del segle XVIII, i dic que tots aquests espais s'haurien d'aprofitar i fer-hi molts concerts i fer un cicle de concerts. La meva idea era concerts de diferents espais. Llavors, en aquell moment érem tots molt joves, i l'única persona que em va fer cas va ser la Sor Carmen Ruyo, que era una monja, una senyora de caràcter molt fort, però que li agradava molt la música, del Col·legi de les Franceses. I aquesta senyora ens va dir: mira, si voleu, veniu a fer-ho aquí a la Capella de les Franceses. I vam dir: endavant. I llavors vam muntar la Setmana de Música Antiga de Mataró, i durant 2 anys ho vam fer amb gent de la ciutat que volguessin tocar música antiga. O sigui, la idea és: tu saps tocar la guitarra? Bé, no buscàvem gent que comencés, sinó buscàvem gent, jo què sé, la Pepita Massafrets, professora de guitarra, que tothom coneix, ara ja està jubilada. Pepi, tu vindries a fer un concert de música del Renaixement amb guitarra a la Setmana de Música Antiga de Mataró? Sí, ok. La Coral Llaç d'Amistat d'Argentona, vindríeu a fer un repertori de música antiga? Sí. Vam buscar gent així, ningú va cobrar, però tothom va venir amb molta il·lusió. Vam fer 2 anys així, de manera voluntària, és a dir, comptant amb gent propera, amb els meus amics i companys del conservatori que acceptaven de venir. Jo els hi deia: mira, és un lloc molt maco i sona molt bé, i farem uns concerts, i ve molta gent, perquè els vam omplir. I això va ser l'any 81, l'any 82, segona setmana, i quan arribava la 83, la tercera, trucada a telèfon a casa. Anna Comas, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Mataró: Joan, vull parlar amb tu, vine'm a veure. Jo tenia 19 anys, dic: ostres, la regidora de Cultura. Jo a l'Ajuntament no m'havia atrevit a anar-hi, no? I aquella senyora de cop em rep en el seu despatx i em diu: Joan, ens agrada molt això que estàs fent. Dic: què? Diu: sí, jo no sabia de què em parlaria. Diu: ens agrada molt això de la Setmana Música Antiga i volem apostar-hi, però ho hem de fer ben fet. Dic: ah, molt bé, sí, fantàstic. Diu: sí, sí, hem de portar grups professionals, ho pensem amb temps i fem-ho ben fet. Ens vam saltar l'any 83 i vam passar a l'any 84. I l'any 84 ja ho vam fer a la Capella dels Dolors, amb intèrprets professionals de Catalunya,
allò ja va cobrar tothom, de manera digna, l'Ajuntament es va encarregar, amb un pressupost no gaire gran, i van fer un cicle de 3 concerts. Un dilluns, em sembla que ja va ser la primera vegada que ja vam trencar la forma d'una setmana i va passar a ser una setmana de 2-3 setmanes. Però hem volgut mantenir l'etiqueta de setmana. Com que l'excusa és que a Mataró som capgrossos, doncs ja ens va bé. Una mica com els de Bilbao, que nacen donde les da la gana, doncs a Mataró això de ser capgrossos ens fa permetre de fer una setmana de 3 setmanes. No? I ja la cosa va quedar quallada. A més, ens va recolzar tothom. El Museu Arxiu de Santa Maria, estaven encantats. La gent que els agradava la música de Mataró, que reivindicaven, home, la Capella dels Dolors, que l'hem de recuperar. Mira, teníem un cicle, i jo crec que tots aquests ingredients, i el fet de que ha estat sempre un cicle modest, algun any hem crescut una mica més, altres anys s'ha reduït una mica més, però sempre hem intentat fer un feedback amb la gent ad hoc de la ciutat. Músics que fan música antiga de Mataró, que els coneixem, perquè ara hi ha gent que viu a Mataró que han vingut, que no sabem que estan vivint a Mataró, no? Gent que no són de Mataró, que els hem portat a fer concerts, és a dir, hem anat fent. Jo crec que el secret de la Setmana de Música Antiga és que mai ha crescut més del que és racionalment acceptable. És a dir, la Setmana de Música Antiga, el dia que portem grans orquestres simfòniques o grans orquestres barroques d'arreu d'Europa, les pifiarem, perquè vol dir que ja el pressupost se'ns dispararà i el primer any en què ja no hi hagi possibilitat de tenir aquest pressupost es tancarà. El fet d'haver tingut sempre un pressupost contingut ens ha fet creuar en les èpoques dures al mig dels camps de mines com un submarí, no? I hem anat sobrevivint. I mira, ja veus tu, hem arribat a 40 edicions. La música de Vivaldi, aquell dia a classe amb en Genís Maiol, els Salesians, aquelles 4 estacions, em van fondre els ploms. Com et deia al començament, ens connecta amb la música de les esferes, amb una energia que ve del cosmos i que mentre estiguem vius, mira, probablement ens ajuda a viure millor.